Sobre el tema de la llengua, jo el que penso és que en situacions de dislòcia la que sempre té a perdre és la llengua dèbil. La nostra llengua està en una situació més que precària. El procés de substitució lingüística està en marxa des de fa ja anys i s'ha accelerat. Per tant, aquí el que s'ha de fer és reforçar al màxim possible la llengua catalana i el cas de l'aranès, lògicament, que és una llengua arrelada en el seu territori. El tema de la immersió lingüística a les escoles catalanes penso que és l'única cosa que ha funcionat i que mínimament ha salvat que aquest procés s'accelerés. No és casual que vulguin ara acabar amb aquest últim reducte, diguem-ne, de la poca, entre cometes, autonomia que tenim. Pel que fa a l'exèrcit, l'exemple suís em sembla molt interessant. Hi ha el cas de Costa Rica, que és també molt interessant. Aquests simplement van suprimir de la Constitució l'exèrcit i tenen policia de fronteres i policia normal i han dedicat els diners a crear un estat on hi ha una riquesa de diversitat immensa i ho han aplicat el turisme ecològic d'una manera molt intel·ligent, diríeu amb la Suïssa d'Amèrica Llatina. I pel final jo volia fer un comentari. Jo penso que a Espanya hi ha moltes col·lectivitats a tot arreu del món que li tenen jurada, d'alguna manera. No només els estats que s'han independitzat, que són molts, i cap d'ells conserven el rei com Gran Bretanya, per exemple, com Commonwealth, sinó que des de, com a mínim, els reis catòlics, aquí el que s'ha anat fent és expulsar jueus. Tota diferència ha sigut vista com una cosa perniciosa. Jo penso que aquests col·lectius, arreu del món, han de veure amb simpatia el procés català. I en aquest punt, jo el que voldria saber és com està, si és que es pot dir aquí en aquest moment, la situació. Perquè estic d'acord que quan més ràpid anem millor, si no això refredarà i Espanya es recuperarà de la sorpresa. Com està la nostra situació a nivell de simpaties internacionals, de recolzaments de cara a un possible reconeixement? No, aviam, a nivell internacional. En primer lloc, el que hem de dir és que aquesta és una tasca que li correspon al govern de la Generalitat. Nosaltres, en el cas de formar govern de la Generalitat, i després de les eleccions, perquè hem estat la força política més votada, entenem un procés de primer plantejar un referèndum amb una posterior declaració d'independència plantejada com un procés paral·lel a la negociació amb la comunitat internacional que ha de començar el 25 de novembre a la nit. És a dir, en el cas que un independentisme explícit com a Escòcia guanyés les eleccions el 25 de novembre, aquella mateixa nit et poses en contacte amb les cancelleries europees per informar-los del fet polític que s'ha esdevingut a Catalunya i per sol·licitar iniciar immediatament el diàleg i les negociacions a nivell internacional amb la màxima discreció. Alex Salmond en aquests moments ja té pactat el reconeixement de la seva independència per part d'una sèrie de països. Per començar, els que l'envolten. Estem parlant de Noruega, estem parlant de Suècia, estem parlant de Finlàndia, estem parlant de Dinamarca, estem parlant d'Islàndia. I ja en marxa la creació d'una aliança nòrdica que agrupi tots aquests estats en base a uns determinats interessos econòmics, fonamentats en les energies renovables, fonamentats en un estat del benestar, amb la ciència, amb el desenvolupament i amb la recerca. I això ja està en marxa, i a més ideat per la pròpia Escòcia. En aquests moments, Catalunya hauria d'estar creant una sèrie d'estratègies a nivell internacional basades en quina és la nostra potencialitat quan siguem independents. Fonamentalment, un pol logístic de primer ordre, en el sentit que en els ports de València, Castelló, Tarragona, Barcelona es podria aconseguir que fossin els principals ports de desembarcament de tot el tràfic de mercaderies del Mediterrani, que és 10 vegades superior al tràfic de mercaderies de l'Atlàntic, és a dir, les mercaderies que venen des d'Àsia fins a Europa, pot ser un punt de desembarcament d'aquestes mercaderies
d'una primera embalatge o indústria manufacturera o directament aquestes mercaderies exportar-les cap a França, Alemanya, Bèlgica, Holanda, on hi ha els principals centres de manufactureria del món, o directament de venda al consumidor. Per què és un pol logístic de primer ordre? Perquè la manera més econòmica que hi ha per transportar aquestes mercaderies és desembarquen en aquests ports i per tren s'exporten fins a aquests països. Més econòmic que 3 dies més de vaixell donant la volta a la península ibèrica i més econòmic que altres ports que pel fet de tenir els Alps encareixen molt tota l'exportació i distribució logística. Què vull dir amb això? Que amb qui hauríem d'estar negociant la independència és amb Alemanya, és amb Holanda, és amb Bèlgica, oferint-los fins i tot la cogestió d'aquests posicionaments logístics, amb el benentès que aquests països destinataris seran els principals beneficiaris. Què ha fet Espanya? Doncs promocionar el corredor central perquè sap que aquesta opció i aquesta base estratègica des del punt de vista de la secessió de Catalunya a Espanya ens afavoreix molt i ells no volen que nosaltres puguem tenir aquesta base negociadora. Per això és que hauríem d'estar en aquests moments negociant. Quan els directius de les principals multinacionals del món els pregunten quina és la ciutat que vostè preferiria per viure-hi, per poder treballar en la seva multinacional, Barcelona queda sempre a les primeres dels rànquings mundials. És una ciutat prestigiada, és una ciutat desitjada per anar-hi a viure i que sigui seu de multinacionals. Per què no venen totes aquestes empreses multinacionals? Per què no radica aquesta inversió estrangera directa? Perquè no tenim ni els sectors reguladors ni els reguladors al nostre costat, no tenim els ministeris que decideixen els avantatges fiscals, les ajudes en recerca i desenvolupament, perquè tot això està a Madrid, i perquè no tenim un aeroport intercontinental, perquè també està a Madrid, i aquí ens l'han boicotejat sistemàticament. És a dir que l'aeroport intercontinental també és una base en la negociació respecte a altres països. I efectivament, des del punt de vista geoestratègic, els Estats Units, per exemple, és un altre gran interessat en el debilitament d'Espanya. Els Estats Units odia que les multinacionals espanyoles operin a Sud-amèrica. Odia que Repsol, Telefònica, Endesa, totes aquestes multinacionals estiguin operant a Sud-amèrica perquè considera que és el seu mercat natural i que allà no hi pinten res. De fet, la guerra de Cuba ja ve d'aquí. La guerra de Cuba i de la participació dels Estats Units a la guerra de Cuba ja ve de que no volien els espanyols tocant els nassos a les fronteres dels Estats Units i d'Amèrica. Doncs, si actuem amb intel·ligència, els aliats hi són. Ara, també us dic una altra cosa. S'ha d'actuar sobre la base de la determinació i dels fets consumats. Alemanya mai obrirà una negociació i unes converses amb Catalunya si no està completament segura que això va fins al final. Sí, perquè no es buscarà un conflicte internacional amb Espanya sobre la base d'uns que flirtegen amb el dret de decidir, amb l'estat propi com Baviera o com Massachusetts, i un de la coalició no veu Catalunya sense Espanya. Sí, la Merkel també els dirà, che, organitzeu-se, amb alemany. Això és un problema nostre. Clar, perquè diran, escolta, ja entenc que podem parlar d'això del corredor ferroviari mediterrani, dels ports, de les mercaderies i tal, però a mi em doneu una certesa i una seguretat que això va en sèrio? O m'utilitzeu per veure si llavors el Rajoy s'espanta i em posa damunt de la taula un pacte fiscal? No, això no, xatos? O sigui, els catalans ens poden arribar a enganyar, però els alemanys no. Per tant, això ha d'anar de debò. Per això, Alex Salmond, que va anar amb un projecte explícit de referèndum d'independència, van començar les negociacions i ell anirà fins al final, i per això aquí la meva sensació és que tot això està a les beceroles. La meva sensació és que des del govern de la Generalitat no s'ha fet ni una sola gestió formal i seriosa en aquesta direcció. De totes maneres, en el cas, hi ha un aspecte ideològic que ja és de política recreativa, que podem deixar després per a sopar o això, que és respecte a la consideració ideològica que per als alemanys tenen tot el món mediterrani. Una consideració de segona classe o de segona categoria, una seva mentalitat una mica més seriosa o més elitista,
i aquí poc seriosa en els compromisos, en el treball, etc. I aquesta batalla front a Alemanya hi ha que guanyar-la en la seriositat del projecte i en la seriositat del treball, perquè Alemanya en principi ens posa a tots, des de Portugal fins a Grècia, en el mateix paquet mediterrani de gent de poca confiança. I això cal sortir d'aquest marasme mediterrani, en aquest sentit que estic explicant-ho, davant dels alemanys, per la serietat del projecte i per la serietat de la nostra, que podem fer-ho, per la serietat de la nostra forma de treballar i de la nostra forma de viure, fins i tot. Però en principi ara són més receptius al projecte independentista a nivell de premsa els mitjans anglosaxons que no pas els mitjans alemanys. Però és per aquest aspecte ideològic que els alemanys és com allò, quan se van repartir Hitler i Mussolini, pues Mussolini, d'alguna manera, per a Hitler, tot això de la Mediterrània era un desastre. Era un desastre en mans de Franco i de Mussolini i tal, i allò no podia funcionar. I els alemanys aquells, això en l'època dels nazis i del feixisme. Ara no estem en aquella època, afortunadament, però la mentalitat de considerar el món mediterrani de poca confiança la tenen en general els alemanys. I els catalans ens hem de sortir d'això, davant dels alemanys, per la serietat del projecte i per la serietat del treball. I aquesta batalla està per guanyar, aquesta batalla està per guanyar, perquè sí que és necessari eixe aliat. Molt bé, doncs gràcies a tots per la vostra assistència. Qui vulgueu anirem a l'Arístic a vendre un mos tranquil·lament, molt simpàtic, i ja sabeu el que s'ha de votar.